Qué bien. Lluïssa. Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Un mapa solar a Oliva per a reduir la factura de la llum i la emissió de diòxid de carboni. El PP de Gandia denuncia que els xusgats de la ciutat estan a la vora del col·lapse. Decepció entre els afectats per l'ELA. Com ja va fer Gandia fa uns mesos, ara Oliva compta també amb una eina que pot ser molt útil per a reduir la factura de la llum. Així, Oliva ja disposa del resultat de la consultoria estratègica per acabar amb les emissions relatives al consum d'energia elèctrica. L'empresa contractada per l'Ajuntament d'Oliva acaba de lliurar tant els documents com les eines per a la implementació de la denominada Estratègia Zero Emissions per al municipi d'Oliva. Es tracta d'un projecte a mitjà i llarg termini que permetrà a Oliva generar el màxim potencial fotovoltaic alhora que protegeix el seu territori amb l'ús de les teulades públiques i privades del municipi mitjançant la implantació de comunitats energètiques locals. Tal com ha explicat Josep Escrivà, regidor de Modernització en Funcions de l'Ajuntament d'Oliva, també s'adjunta un mapa solar interactiu on els ciutadans d'Oliva podran consultar de manera automàtica el potencial fotovoltaic de les teulades del municipi per a incentivar l'autoconsum individual i col·lectiu. Així mateix, es dota d'una eina de seguiment del compliment del Pacte d'Alcaldies per l'Energia i el Clima, aprovat per l'Ajuntament d'Oliva l'any 2022. El PP de Gandia ha mostrat la seva preocupació per les dades que ha oferit el Consell General del Poder Judicial sobre els jutjats de la ciutat, en els quals detalla que hi ha un total de 8.696 sentències pendents d'executar. Una situació actual que els populars han qualificat com a la vora del col·lapse i que es refereixen a les dades del primer trimestre de 2023. Unes xifres que suposen un increment del 15,73% respecte al mateix període de l'any passat, quan la xifra se situava en 7.514. A més d'aquestes dades, el Partit Popular de Gandia també ha posat l'èmfasi en la denúncia del nombre d'assumptes pendents de celebració de judici, que en l'últim any ha passat de 5.514 a 6.278. Al costat d'esta situació de jutjats de la ciutat, el PP també ha assenyalat que existeixen problemes quant al depòsit, consignació i devolució de milers d'euros en els jutjats al no ser tramitats els citats expedients. El portaveu de campanya del Partit Popular, Pablo Almiñana, ha assenyalat que aquestes dades són preocupants atès que la majoria d'assumptes pendents pertanyen a l'ordre civil i els afectats són famílies, comunitats de propietaris i empreses. Per al PP, el problema està en la falta de negociació i diàleg del govern de Pedro Sánchez amb els funcionaris de l'Administració de Justícia per aconseguir un acord que posi fi a la vaga que mantenen des de fa mesos. Protegiste del sol, acostuma't a mirar-te la teua pell. Ese es el lema de la campanya d'enguany per a conscienciar a la població sobre la importància de protegir la pell davant el sol per evitar l'aparició del melanoma. Amb l'arribada de l'estiu, augmenten els moments d'oci a l'aire lliure o la pràctica d'esports exposats al sol. Un any més, les autoritats sanitàries en recorden la importància de protegir-nos de rajos solars per evitar danys i a llarg termini l'aparició del melanoma, un dels càncers de pell més agressius però que pot evitar-se i detectar-se de manera precoç. Entre les claus bàsiques, evitar estar al sol des de les 12 del migdia fins a les 5 de la vesprada i usar protector solar de protecció 30 com a mínim. Des del Departament de Dermatologia de l'Hospital Universitari Francesc de Borja de Gandia s'alerta del possible perill de l'ús de rajos UVA en els centres d'estètica per a fixar els esmalts de les ungles i fer-ho sense protecció. Important seguir els consells i més si tenim en compte que augmenten els casos de càncer de pell. El temple parroquial de Santa Maria la Major d'Oliva acollia este diumenge les noces d'or sacerdotals de don Fernando Cremades Costa, vinculat com a retor d'esta ciutat.
un acte que comptava amb la presència del Consell Pastoral de Santa Maria la Major i al que acudien representants de totes les formacions polítiques que constituïen apenas 24 hores abans la nova Corporació Libera, presidits tots ells per la nova alcaldessa Yolanda Pastor. Recordem que don Fernando era ordenat sacerdot a València un 9 de juny de l'any 1973 i oficiava la seva primera missa a l'església de Bellreguard un 24 de juny d'ixe mateix any. Amb un temple ple de fidels que li donaven les gràcies pels seus serveis, també eren presents en este acte d'Oliva membres de la societat civil, així com a representants dels cossos de seguretat. D'esta forma s'oficiava la missa, que servia per a donar les gràcies a don Fernando, que també tenia les portes de l'església de Santa Maria, un xicotet mural en el qual se li agraïa tots estos anys de dedicació. Hoy es el Día Mundial de la Lluita contra la esclerosis lateral amiotrófica, pero los afectados parlen de decepción, tristeza y rabia. Sentimientos provocados por el fet que un año y tres meses después de aceptar por unanimidad la proposición de la ley ELA en el Congreso de los Diputados, seguís sin aprobarse. Quasi 40 vegades ha sido denegada esa proposición de ley que va a ser impulsada por Ciudadanos y Jordi Sabaté, una de las caras más visibles en la lluita contra la ELA y aprobada por unanimidad. Va a ser en marzo del año pasado. Se aprobó la proposición para la ley ELA por unanimidad. Todo el mundo en el Congreso de los Diputados aceptó la propuesta y bueno, está aprobada. Y como tú has dicho, llevamos casi 40 veces que se deniega para dar la ley ELA, para que salga a la luz la ley ELA. Claro, 40 veces que los partidos políticos nos están condenados a morir. Esa llei reconeixia el 33% de grau de discapacitat als afectats, una atenció preferent amb recursos tècnics i humans especialitzats, la possibilitat d'acollir-se al bono elèctric en cas de necessitar ventilació mecànica i un servei domiciliari per a garantir l'atenció especialitzada a les 24 hores. A data d'avui, Ángel Arcos, afectat per l'ELA, para de tristesa, decepció i ràbia. A fecha de hoy nos sentimos abandonados por las administraciones públicas y sobre todo por el gobierno central, el gobierno de Madrid. Nos sentimos súper abandonados porque el tema de la ley ELA nos están condenando a morir, nos están condenando a gastar la eutanasia para no sufrir y sobre todo para perder esa calidad de vida. Les noves instal·lacions de Mazda Gandia acollien fa uns dies la celebració del 60 aniversari de Moimotor. 60 anys dedicats a l'automoció i a la cura dels clients. I en esta festa van estar presents autoritats, el president de Mazda Automòbils Espanya, José María Terol, l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, les falleres majors de Gandia, així com clients i la família Moll. Víctor Moll, CEO de Moll Motor, afirmava que per aconseguir un alt grau de qualitat han comptat amb el millor equip humà, la qual cosa es denominen la família Moll. Afegeix Víctor Moll que si alguna cosa els ha caracteritzat durant estos 60 anys és que tots els seus treballadors i proveïdors són part de la seva família. I com a mostra d'això, conclou el CEO de Moll Motor que van ser el primer concessionari d'Espanya a crear un protocol d'igualtat i implantar-lo. En un negoci d'homes s'ha aconseguit una família Moll composada per un 40% de dones que ocupen el 60% dels càrrecs directius de Moll Motor. Sí, sí, 60 anys de mucho sacrificio, esfuerzo y todo es hecho con mucho cariño. Así que nada, felices de estar y de pensar ya los próximos 60. Y tenemos mucha ilusión con la marca, se espera un gran crecimiento. De hecho, hay un plan de producto espectacular, ya lo iréis viendo. Y nada, seguir pensando en crecer y crecer. Ser honestos, ser honestos con nuestros clientes, ser honestos con la forma en la que hacemos las cosas y darle muchas vueltas a cómo ser asequibles para la gente, tanto en vehículos como en postventa. Intentar siempre estar al alcance de la gente. Javier Moy, també CEO de Moll Motor, recordava que en els 60 anys que ara celebren han anat creixent i consolidant el grup Moll, portant marques líders de gran qualitat a la ciutat, com és el cas de Mazda. La verdad que nos hace muchísima ilusión poder celebrar 60 años de una trayectoria laboral y aprovechando con las inauguraciones de la nueva Mazda para la Safor. Tenemos un montón de ilusión, ganas, con todo el equipo súper motivado y queremos hacer historia con esta nueva marca. La verdad que a nosotros siempre nos gusta decir que no nos gusta vender coches, nos gusta asesorar a nuestros clientes, que los consideramos más que clientes amigos, en la etapa o en el viaje para la adquisición de su movilidad.
A més, durant la festa, Víctor i Javier Moll van tindre un bonic detall amb el seu pare i fundador, Eugenio Moll, que rebia de gratis satisfacció un llibre que resumia la trajectòria professional que ell mateix va començar amb el seu germà, Andrés, en els anys 60. L'alcalde de Gandia també se sumava a les felicitacions. Bueno, és que si n'hi ha una prova de l'esforç i de la trajectòria que s'ha fet en molt de sacrifici, en el suor d'una família i, des de luego, en la tenacitat de superar les adversitats, és la prova de que se fan 60 anys i crec que és un aniversari que mereix la pena complir. Parla bé del pols econòmic de la nostra ciutat, és el múscul econòmic, el de les empreses, el que garanteix el pols de tota una ciutat i crec que està bé contribuir al desenvolupament i la prosperitat i la riquesa de les nostres empreses, també des de l'ambició de seguir creixent i de seguir expandint-se com ha fet el grup Moll Motor. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballes a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.